Bon dia. En primer lloc, gràcies a la Mireia i a l'Ivet per l'oportunitat de venir a explicar-vos avui algunes coses. I parlo en primera persona del plural perquè avui som tant la Mònica Beguer, que després us parlarà mi mateix, que us farem una presentació en dos actes, dos presentacions complementàries que d'alguna manera el que us proposem és explicar-vos algunes reflexions i alguns inclús neguits o esperances que tenim amb les discussions internes del despatx, amb la tasca professional. Després d'haver viscut tot un període d'una experiència que d'alguna manera respon, podríem dir, a l'època daurada de l'urbanisme a Catalunya i que en aquests moments veiem que situem un punt d'inflexió sobre el que cal reflexionar i cal replantejar-se algunes qüestions. El títol, disculpeu, sembla certament excessivament pretensiós. D'alguna manera el que pretenem és posar, perquè el temps també és limitat, un cert mapa de com veiem la qüestió des d'un punt de vista molt específic, que és el d'arquitectes urbanistes, que és el que ens dediquem, perquè després, si voleu, aprofundir en el moment del debat, puguem discutir amb més detall. Ara, la sensació que tenim, com dèiem, és que hem viscut un procés en què les nostres ciutats i els nostres territoris, amb matisos de diferent mena, podem arribar a l'acord que han estat millorant, que les condicions urbanes que vam heredar en un determinat moment, al final d'un període fosc, al final dels anys 70 fins a no fa gaires anys, ha sigut un procés positiu, perquè les ciutats han superat dèficits molt importants que tenien, però la sensació també que aquest període s'ha acabat i que ens situem en un moment en què sembla que haguem perdut el model que semblava que perseguíem, que haguem perdut aquest paradigma, i sembla que també hem entrat en un procés en el que ens hem autoimposat la responsabilitat de definir un nou paradigma, i aquesta és una situació estressant que també pensem que cal revisar, si cal prendre-se-la amb tants nervis com ens estem autoimposant, o cal frenar una mica, asserenar-se i revisar alguns conceptes fonamentals que ens semblen importants per poder recuperar el que vol dir un paradigma o el que vol dir un model de ciutat. Segurament la vinculació, la promiscuïtat en el que llegim l'urbanisme i la crisi econòmica que avui tenim a sobre, o la situació econòmica diferent a la que avui ens situem, segurament és perquè durant molts anys o a partir d'un determinat moment vam confondre l'urbanisme amb el negoci d'alguna manera i vam confiar excessivament que allà on hi havia negoci, allà on hi havia plusvàlua, hi havia urbanisme. Per tant, hi havia una certa repercussió vinculada a la millora de les condicions urbanes i de les condicions territorials. Tant és així que també tenim la sensació que el marc legal que d'alguna manera ens marca unes determinades pautes s'ha fonamentat amb aquest precepte i hem passat segurament d'una idea que inicialment podia ser condicional, que em sembla que recull la Constitució espanyola, si l'activitat urbanística hi ha plusvàlua es revertirà en la comunitat, a una condició quasi allò per defecte de la llei d'urbanisme catalana, que és les plusvàlues revertiran en la comunitat, donant per fet que l'activitat urbanística està vinculada a la generació de plusvàlues. Per tant, ens hem quedat sense plusvàlues, sembla que ens hem quedat sense urbanisme i el que és pitjor, sembla que ens hem quedat sense idees que haurien de sustentar l'activitat urbanística. Per tant, és un petit parèntesi de la llei, tampoc voldríem que s'entenguessin les reflexions que plantegem avui com una voluntat o com una proposta directament vinculada a propostes de marc legal. Sabeu que en aquests moments la Generalitat, sota el lideratge del conseller Santi Vila, ha iniciat ja un procés de revisió de tot el marc legal que té a veure amb la regulació urbanística i territorial, amb la voluntat de redactar un nou codi d'urbanisme. Per tant, ens sembla que és important i que segurament és necessari revisar tot aquest marc legal, però també creiem que no serà suficient, que hi ha qüestions tan o més importants de caràcter cultural i de caràcter fins i tot podríem dir que ètic, que si no les aconseguim, per molt canvi legal, i la llei sabeu que és cada any, des de l'any 2002 que tenim la nova llei, s'ha anat canviant, pensem que tampoc serà suficient. Per tant, sota aquest marc, clar, quan la Mireia i l'Evet ens proposaven parlar sobre transformació urbana, ens fèiem una primera qüestió, i és, segurament el concepte de transformació en si mateix no presenta un canvi de model, un canvi de paradigma, presenta segurament un canvi de tendència, però que en cap cas, quan intentem substituir processos de creixement per extensió de sòl per processos de transformació o regeneració urbana, hauríem de caure en l'error que és traslladar les lògiques econòmiques de negoci que fins ara es produïen amb l'extensió, amb el sòl urbanitzable, cap al sòl urbà. Amb atenció especial, una vegada més, amb la llei que des de l'Estat espanyol ja s'ha aprovat, la coneguda llei de les 3 R's de regeneració, renovació
urbana que d'alguna manera està plantejant aquest mecanisme, que és traslladar la lògica de la plusvàlua cap a un territori, cap a l'urbà, que necessita uns petits ajustos perquè continuï funcionant de la mateixa manera. Per tant, amb una certa voluntat de plantejar, no?, un mapa de caràcter cultural i caràcter ètic diferent, us proposàvem avui, i podríem agafar altres conceptes, però em semblava interessant revisar dos conceptes fonamentals que junts formen allò, un còctel explosiu, que és sostenibilitat i desenvolupament urbà. No? Allò, desenvolupament sostenible, que s'ha convertit en una mena de boira en el que tot s'hi val i que ens semblava oportú poder redefinir poder repensar d'alguna manera. Respecte al primer, com parlem de sostenibilitat, i tampoc es tracta de fer una reflexió excel·lent rigorosa, específica, el que suposa, el que significa els principis d'ecologia urbana, però sí que ens semblava, no, com puntualitzar un concepte, que és el que a nosaltres ens serveix per entendre d'alguna manera què vol dir sostenibilitat, i tres factors que tenen a veure. És evident, i tots estem d'acord, no, dels límits físics que l'hàbitat en el que ens situem, que és el planeta Terra, ens condiciona, però poques vegades fem un exercici de traduir aquests límits a conceptes o indicadors tangibles, no, de la ciutat, del territori, i per tant jo crec que se'ns planteja una primera necessitat, que és d'abordar més que els límits de la ciutat, és els límits del propi, no, de la pròpia pràctica urbanística, i entendre que no tot s'hi val i que en algun moment, no, s'han de posar unes determinades barreres, uns determinats preceptes que permetin, no, canviar aquesta tendència de pensar que tot és possible i qualsevol actuació sobre el territori pot ser factible. Clar, aquest concepte depèn, no, de tres factors, i això ja ho sabem ara. Aquesta és una imatge d'un exemple utilitzat sovint quan parlem de projectes o de bones pràctiques vinculades a la sostenibilitat. Aquest és el barri de Hammarby, a la ciutat d'Estocolm, a Suècia, un barri presentat sovint com un molt bon exemple d'allò que es diu, no, de cicle tancat, quan parlem de metabolisme urbà. Per tant, un barri que des de la seva concepció, des de la seva planificació, aportava els elements projectuals i les instal·lacions i les infraestructures suficients per poder tancar aquest cicle i, per tant, poder explicar que el consum, no, de recursos, d'energia, d'aigua, que el seu funcionament i que, per tant, la generació posterior dels residus associats a aquest funcionament permetia tancar un cicle i, per tant, diguéssim, tenir un cert valor com a barri o com a àmbit urbà autosuficient. La realitat és que després de més de 10 anys d'existència d'aquest barri, no sé si el coneixeu, ja he tingut l'oportunitat de ser-hi, és que ens hem adonat que planificar i generar les condicions físiques i d'infraestructures està molt bé, però que hi ha un factor que són els hàbits de les persones que habiten després en aquests barris que són fonamentals. En Hammarby, determinats objectius vinculats al nombre de vehicles per família o generació de quilos de residus per persona s'han excedit molt per sobre dels objectius establerts inicialment, i això no depèn de que hi hagi una instal·lació que permeti, no, resituar el residu com a producte energètic, sinó depèn de que la persona individual decideixi posar la facció que toca amb el seu lloc, o que algú decideixi agafar el transport públic en lloc d'agafar el vehicle. Per tant, ja sabem també, no, que el paradigma de la sostenibilitat aplicat a la ciutat dependrà també de que sigui un procés consensuat, de que sigui un procés assumit, no, pels seus propis actors, i que aquí els urbanistes també hem d'assumir amb una certa humilitat quins són els límits d'aquells que ens preocupa el disseny, no, el projecte de l'espai, però que, com deia l'Isabel, necessitem integrar altres qüestions perquè això pugui ser viable. Paral·lelament, hi ha altres tendències vinculades a la sostenibilitat, certament sorprenents, però que colen, no, sota aquest precepte. Aquest és el projecte Masdar City, ja en construcció. És un projecte del despatx de Sir Norman Foster amb els Emirats Àrabs. L'absurd que té de plantejar el repte de la sostenibilitat allà on no viu ningú, no? Aquest, i no és l'únic cas, i no és l'únic cas exòtic. No gaire lluny d'aquí també existeixen projectes d'ecobarris o ecociutats, fins i tot sota el paraigües de programes europeus, en el que s'estan plantejant nous creixements sota aquest paradigma, quan lògic seria, no, aplicar aquests conceptes allà on ja hi viu gent, i aquest segurament és el principal repte que tenim, recuperant allò que estava en l'origen, no, que és que la sostenibilitat té tres dimensions. L'Isabel també ho repetia força sovint, no, que té a veure també amb una dimensió econòmica i una dimensió social, que projectes d'aquest tipus segurament no tenen en compte, i per tant hauríem de valorar críticament quan parlem de sostenibilitat.
I l'última reflexió, després d'aquest primer principi, i aquesta és prestada del professor José Fariña, professor de l'Escola d'Arquitectura de Madrid, amb un fantàstic article que té en el seu blog. Si teniu temps, us recomano molt que ho llegiu. Quan parlem de la tecnologia aplicada a la ciutat, sota el precepte de millorar l'eficiència i millorar els determinats paràmetres que ens permetin assolir aquesta pretesa sostenibilitat, posava aquest exemple que segurament coneixeu, els inventos del TVO, en el que ell explica i comparteixo el risc que no ens estiguem tecnificant per fer o per generar hàbits que d'una manera més natural serien igual o més eficients. En aquest cas és tota aquesta parafernàlia per acabar de tocar el timbre quan la persona només ha de... Quan parlem de gestió de la ciutat i per tant vinculada a la mobilitat, a la gestió de residus, jo crec que cal tenir en compte que la tecnologia per si mateixa no ens permetrà directament reduir o assolir els objectius plantejats i que presenta una altra paradoxa important, i aquesta és una paradoxa que històricament ha estat demostrada, i és que la millora de l'eficiència tecnològica no significa una reducció del consum i una reducció d'aquells recursos inicials que haurien d'estar al darrere del principal objectiu. Per tant, sabem que la sostenibilitat haurà de ser consensuada, que el planejament físic dels espais té un determinat límit i, per tant, ens haurem de plantejar l'assoliment d'aquest repte d'una manera molt més complexa. Respecte al segon concepte, desenvolupament urbà, us ho expliquem amb tres idees bàsiques. El primer té a veure amb la definició del bé comú. La definició del bé comú, que ja veieu que és una certa proposta, no és personal, és discutida, que hem pogut discutir en diferents àmbits, com a contrapartida del concepte interès públic, que és el que recullen molts dels nostres documents legals. L'interès públic, que segurament ha estat vinculat molt a la titularitat, l'acceptació com a titularitat pública de molts dels recursos que generava la pràctica urbanística, però que ens semblava que traduir aquest concepte de caràcter jurídic a un concepte de caràcter qualitatiu, com pot ser el de bé comú, ens pot ajudar a enfocar millor i criticar i jutjar millor quines actuacions sobre el territori permeten millorar aquest bé comú, o d'una altra manera estem parlant d'alguna altra història o en el pitjor dels casos únicament d'interessos privats. Aquest és un exemple, suposo que coneixeu el llibre o l'exposició que es va fer amb motiu del llibre de la Júlia Sulls, és un llibre que es diu Ruïnes modernes. La Júlia Sulls es va dedicar a recórrer la península ibèrica a la captura fotogràfica de tot aquest conjunt d'operacions urbanístiques, certament allò aberrants, que en aquests moments, donada la crisi econòmica, han quedat aturades. Jo crec que parlar de bé comú i traduir-ho, i això entenc que cadascú amb el seu exercici professional pot traduir-ho amb diferents paràmetres. A nosaltres ens agrada parlar, identificar el bé comú sota el concepte de com millorem l'habitabilitat de les persones a la ciutat i com garantim l'accés al coneixement. I quan parlem d'habitabilitat també proposem d'alguna manera ampliar el concepte d'habitat, no restringit únicament al concepte residencial o d'habitatge, sinó tenint en compte aquella esfera de caràcter públic que té a veure amb la millora d'aquesta qualitat. I per tant, en base a determinats indicadors que també es proposaríem com a reptes, avaluar determinades operacions, i aquesta serveix per fer una miqueta de comèdia, però d'altres que ens han estat planejant per sobre del nostre territori, avaluar-la sota aquest concepte de bé comú i no deixar-nos enganyar segurament per promeses d'alguns factors que fins ara sí que eren indicadors segurament d'un cert interès públic, com pot ser llocs de treball, operacions vinculades a llocs de treball, però que en aquests moments, en el que ja sabem que tenir treball ja no quita de pobre, com deia un titular de la premsa, no fa gaire, i que per tant la condició d'accedir al mercat de treball o la possibilitat de generar llocs de treball s'ha de posar molt en dubte si realment, i les condicions en què es fa, repercuteix sobre el bé comú o en tot cas no ajuda gaire. Abans parlàvem que nosaltres hem tingut la sort de viure tota una època que ens agradaria allò daurada o d'excel·lència amb l'urbanisme català. Amb la Mònica hem estat al voltant de 15 anys, tu potser alguns anys més al despatx Jornet Llopastor. I certament també plantegem alguns reptes, no com nous objectius o nous reptes, sinó com la defensa o la reivindicació de determinats hàbits que fins ara funcionaven amb la nostra pràctica habitual. Quan parlem de desenvolupament urbà, creiem que és absolutament imprescindible reivindicar una visió sistèmica de la ciutat. I aquest és un tema que sembla obvi i que durant molts anys amb l'elaboració de diferents documents i diferents lògiques i fins i tot de diferents polítiques urbanes es tenia en compte, però que en aquests moments
precisament per a aquells que no els interessa planificar, comença a estar en dubte, comença a estar en perill. Jo entendre la ciutat com un conjunt d'elements o accions puntuals, no? Sense haver d'intervenir o sense haver de planificar una visió conjunta sistèmica, entenent que qualsevol acció en un determinat àmbit s'ha de replantejar amb diferents escales de la seva repercussió, ens sembla molt important redefinir. Això no vol dir que pensem que s'ha de continuar planificant de la mateixa manera que es feia ara, no és això el que estem intentant explicar, però que sí que hi havia un determinat concepte quasi ideològic de la ciutat, no? I per tant preocupat per aquells conceptes que tenen a veure amb l'equilibri entre els seus diferents àmbits. I quan diem àmbits no ens referim només a espais físics, sinó persones que hi ha darrere d'aquests àmbits, no? Conceptes de reducció o de funció social de l'urbanisme en tant que, no?, mecanisme per poder redistribuir els recursos d'una manera més justa i equilibrada. I ens sembla que és important que ho diguem i que ho reivindiquem d'alguna manera, i això ens porta, no?, als reptes, no? Us proposàvem com tres eixos, tres reptes que d'alguna manera també ens ajuden, que ho podeu imaginar, a tenir una certa esperança o il·lusió o explicar-nos, no?, per què volem continuar fent urbanisme. Sembla que hi ha una primera qüestió, si tenim en compte els factors que explicàvem abans, el bé comú de la visió sistèmica de la ciutat, que té a veure amb la necessitat de recuperar una ètica urbanística. No és una voluntat revisionista i crítica amb el que hem heredat, ni molt menys, però sí que ens sembla que focalitzar i des de l'acció individual, no?, o particular de cadascú, si està en la funció pública o està en el mercat amb la pràctica liberal, però sí que creiem que hi ha una certa necessitat de replantejar la funció social i per tant els valors ètics que han de sustentar l'activitat urbanística, i que això en molts casos ha de significar una certa capacitat de renúncia, no?, a determinades accions. Això a vegades expliquem l'exemple que el Jaime Lerner, arquitecte i polític brasiler, quan accedeix a l'alcaldia de Curitiba, segurament coneixeu el cas, els pocs dies d'estar a la seva oficina rep una petició signada per un conjunt de veïns d'un barri en el que sol·licitaven no fer nada en su barri. No? Jaime Lerner crida a consulta als seus tècnics, estaven operant en aquell barri, els pregunta què està passant i els diuen: "Hostia, no, si estamos haciendo un parque fantástico". Resulta que aquell parc, no?, eliminava uno de los, em sembla que era un dels espais d'aigua, un petit allò llac que la gent allò s'havia viscut sempre i que tenia molt, molt vinculat, i la gent no estava a favor o no volia que desaparegués aquell llac, per molt maco, per molt interessant que fos el parc. Hemerner en aquell moment va decidir: "Atureu, no farem res". No estem dient que s'hagi de, no?, que haguem de situar-nos en una situació de paràlisi, però sí que cal avaluar molt i molt bé la pertinència de les accions sobre la ciutat. I segurament en aquest procés, la fase de diagnosi compartida, col·laborativa, amb aquells que d'alguna manera pateixen, no?, o gaudeixen de la ciutat, voldríem que fos més aviat gaudir, no?, puguin dir la seva paraula abans de prendre decisions de caràcter il·lustrat o de caràcter, en el pitjor dels casos, d'una manera despòtica. No he posat cap imatge de cap urbanista vinculat a l'ètica, no perquè no n'hi hagi, no? No voldríem entrar en qüestions de discriminació. El segon repte que ens sembla important és adaptar la forma de la ciutat i el territori. Adaptar o repensar la forma en el sentit de ser capaços de revisar determinats tòpics o preceptes que hem aplicat sistemàticament amb l'acció urbanística. Amb la necessitat, també creiem, de recuperar una certa idea utòpica de la ciutat, de model utòpic. Aquesta és una imatge reinterpretada del pla de Chicago de 1909, principis del segle XX, redactat per Daniel Burham. Aquest és un dels documents que va donar llum al concepte de System Park. Per tant, una visió que en aquells moments per primera vegada associava el projecte o la imatge de ciutat a un concepte vinculat a l'espai lliure i a la seva pròpia qualitat, que fins a aquell moment no s'havia tingut tant en compte. Jo crec que necessitem, sense urgència, però sí amb una certa necessitat, redefinir un cert model, una certa visió utòpica de la ciutat que sigui capaç de plantejar alguns reptes de caràcter general amb la visió sistèmica que reclamàvem, i sobretot permeti revisar alguns conceptes, com dèiem abans, com per exemple, i aquest, diguéssim, és entrar molt en el detall, concepte de densitat, no?, o conceptes de centralitat urbana, que segurament en aquests moments, i aquest sí que és una qüestió més personal, ens manifestem certament crítics, fins al punt, i aquest
és un tema que a vegades discutim a l'escola, no? Que acostumem a posar l'eixample de Barcelona com a model, no? Homologable i extensible a tot el territori català o fins i tot a l'estranger, quan certament l'eixample de Barcelona a Catalunya és l'element estrany, és l'excepció. I pretendre aportar determinats paràmetres, no? De densitat, de nivell d'activitat econòmica, no? de complexitat o diversitat, no? Que es dona en un lloc que és absolutament excepcional per unes determinades qüestions històriques i socials, com a paradigma per poder aplicar en altres territoris i per tant aplicar conceptes que segurament no seran encertats, ens sembla que és important redefinir. Aquesta és una imatge que ens ajudava a explicar, no, d'alguna manera aquesta visió, segurament una imatge que, bueno, ve a explicar la necessitat de revisar aquesta relació, bueno, molt bàsica entre ciutat i territori, entre camp i ciutat, però que també ens ajuda a repensar que alguns conceptes que fins ara assumits com a positius, després veurem algunes imatges, com és la densitat, segurament en alguns casos han estat molt i molt equivocats, i en el pitjor dels casos han respost a lògiques econòmiques, de viabilitat econòmica i no d'avaluació real dels potencials i les capacitats de determinats territoris. O sigui, és estrany, no? Si parlem de transformar la ciutat, que sembla que totes les transformacions hagin de ser àrees de centralitat, entre cometes, prenent el model de centralitat urbana de Barcelona, i per tant pensem que tot el territori, a totes les ciutats, siguin intermèdies o siguin petites, no? Qualsevol operació de transformació ha de comportar aquests nivells de congestió, i el pitjor de tot ha de portar alguns preceptes, com és entendre que transformar la ciutat és densificar-la, jo crec que no ho hauríem d'entendre d'aquesta manera, o que transformar la ciutat és expulsar l'activitat industrial. No? Jo crec que són dues qüestions que hem assumit i que quasi per inèrcia s'han anat, o pitjor dels casos, transformar la ciutat és expulsar les persones, no? Que viuen allà, que també s'ha produït sovint, i per tant posem en dubte aquestes dinàmiques amb una revisió profunda. Un model utòpic, i prenem aquest nom, aquest concepte anglosaxó, que ens permeti també retornar o repensar amb una determinada essència, sense que sigui allò un retorn al passat, però sí recuperar quins són aquells elements bàsics, no, elementals de la ciutat, que si disposem de pocs recursos econòmics, després també farem algun comentari, ens haurien de permetre continuar treballant al voltant del desenvolupament de la ciutat. Aquesta és una escultura d'Alberto Giacometti, que precisament es diu plaça, es diu piazza, i en canvi no hi ha cap element físic, no? Per tant, explica que segurament el valor social de l'espai públic i de la ciutat per extensió depèn d'aquestes persones que es situen en el centre, i per tant recuperar el valor, no, de la persona, Isabel també ho explicava molt bé, com a argument central o argument motor de l'acció urbanística, ens sembla fonamental per recuperar una acció. I aquestes són dues imatges que quasi, bueno, són de pornografia urbanística, que són dues imatges de dos espais pels que passo cada matí quan porto el meu fill a la guarderia, i que ens ajuden a explicar alguns temes projectuals que ens sembla que ens plantegen determinats reptes, com és el valor del verd urbà a la ciutat, i per tant em sembla que hi ha molt recorregut, eh? Quan parlem del verd i superem l'associació de verd a despesa econòmica, o associem la, no, la relació de verd únicament arbrat, i per tant creiem que hi ha moltes altres fórmules de desenvolupar la qualitat de la ciutat a través del verd, que ens planteja reptes de com es gestiona la relació entre l'àmbit públic, entre l'esfera pública i privada, a través dels projectes arquitectònics, i ens ajuda, tal com dèiem abans, a revisar determinats projectes. Aquest és un petit vial que va ser el resultat d'una operació urbanística de transformació d'uns terrenys prop d'uns àmbits ferroviaris, en el que van aparèixer, podeu veure, aquest conjunt d'habitatges unifamiliars en filera, que si utilitzessin preceptes d'eficiència del sòl, densitat, serien un desastre, perquè no sé la densitat exacta, però podria ser que fossin de molt baixa densitat. En canvi, paradoxalment, l'espai públic que ha generat sense haver peatonalitzat el carrer, no? Per tant, haver mantingut un cert equilibri entre la circulació rodada i peatonal, ha sigut capaç de generar un àmbit, jo considero que de molta qualitat, i d'aquests exemples en podríem trobar molt, sense necessitat de grans artefactes. I en canvi altres sectors generats sota el precepte, no, de la densitat, no, de la diversitat, han acabat generant espais d'aquest tipus amb tota una concepció, no, de la relació pública i privada certament molt, molt, molt perillosa, molt fronteritzada, que segurament jo crec que ens ajuda a entendre que hi ha molt camí per recórrer amb aquesta frontera, no, amb aquest ecotò que hi ha entre el públic i privat, i que també ens ajuda a repensar, també és la sensació de que molts programes iniciats amb vinculats a la transformació, a la regeneració urbana, tracten de manera separada l'actuació sobre l'espai públic i l'actuació sobre el món privat. La llei de barris és un clar exemple. La llei de barris
projecte d'espai públic. No, no direm que de maquillatge urbà, perquè, no, perquè ha tingut coses molt positives, però sí que és un programa vinculat molt a l'esfera pública, no? A l'espai públic, té altres eixos socials, econòmics, però el que és urbanístic era espai públic, molt desvinculat del que hauria de ser, no? L'àmbit residencial, l'àmbit privat, i en canvi quan hi ha ajudes per rehabilitar, no? L'edificació i s'han de posar ascensors, tenim conflicte, l'ascensor... Pensar la rehabilitació de la ciutat conjuntament, esfera privada, esfera pública, ens sembla que jurídicament és complicat, però que s'hauria de fer un cert esforç per ajudar a millorar l'arquitectura, no? Conjuntament amb la millora del propi espai públic. I un altre aspecte vinculat en aquest, segurament, que és el que té a veure amb la mobilitat, i aquest també són dues imatges prestades d'una conferència del Jaime Lerner. Ell, molt més simpàtic que jo, explicava que el cotxe és com una persona que es presenta en una festa sense haver estat convidat, no? Ningú l'ha convidat, arriben allà, però que a més veu molt, és el que més veu de tots, veu més beguda, i el pitjor no vol marxar mai, no? I per tant ja estàs netejant i ell encara està allà. Amb el cotxe ens ha passat això, sense adonar-nos, no? Ha vingut, el tenim aquí, som molt dependents del cotxe, i per tant la gestió, no? La reducció de l'impacte del vehicle, tant per aspectes ambientals i de salut com per aspectes físics. Recentment un document sobre l'espai públic a la ciutat de Montmeló, el 60% de l'espai públic era superfície vinculada al vehicle. I estem parlant de superfície d'asfalt, rodat i superfície d'aparcament. Per tant, jo crec que si aquest exercici són paràmetres que no estem acostumats a calcular, no els tinguéssim presents i els situéssim qualitativament en diferents àmbits, ens adonaríem de la catàstrofe que significa, no? De l'ús abusiu i la presència excessiva del cotxe en les nostres ciutats i la necessitat de repensar els espais de la mobilitat, no? Com un altre camp sobre el qual aplicar, si podem dir-ho així, la transformació de la ciutat amb propostes, i aquest és una proposta vinculada a un moviment anglosaxó anomenat Naked Cities, Naked Streets, no m'equivoco, no busqueu a internet Naked perquè et sortiran dones i homes despullats al carrer, però és tot un, no, és tot un, tot una reflexió i un col·lectiu que pretén, no? Reintervenir o regenerar la ciutat, bàsicament l'espai públic, amb dos línies. Una és vinculada a la mobilitat, no? I a la coexistència, i per tant pensar que la cohabitació a la ciutat entre el peató, la bicicleta en aquest cas i l'automòbil requereix una actitud interpretativa dels agents, no impositiva, de senyalització, semàfors, no? I per tant, veieu, no? El de Naked, el de carrers despullats, té a veure amb la necessitat de netejar aquesta infoxicació, no? O intoxicació d'aliments que tenim sobre l'espai públic, i a la vegada, no? Pensar que això pot repercutir en una millor qualitat paisatgística, ambiental, del propi espai. I finalment, i aquest és l'últim eix, acabo molt breument, ens agradaria fer un últim comentari respecte a mecanismes o instruments que pensem que poden ser factibles o poden ser possibles en tot aquest procés, no, de repensar la ciutat existent. Clar, ens situem en un moment en què també se'ns imposa un cert repte, no sé si fictici, de pensar la ciutat, ens diuen, no, la ciutat sense plusvàlues urbanístiques. No, què farem? No, què faran els ajuntaments ara que no hi ha plusvàlues? No? I això automàticament ve acompanyat, si tenim la solució, partenariat públic-privat, no? Per tant, el privat, no, ha de colonitzar l'acció urbanística a la ciutat. Nosaltres continuem defensant la necessitat d'una administració pública, no? Amb prou autoritat i amb prou recursos econòmics, no entrarem com l'administració pública, i en tot cas, amb els recursos econòmics que tingui, intentar fer-ho el millor possible i posar l'alerta amb aquests mecanismes, no? El PPP, de partenariat públic-privat, que d'altres àmbits en els que hi ha anys d'experiència, i ja podem llegir articles que provenen dels Estats Units en el que es comença a demostrar que aquest tipus de partenariat i lògica econòmica, si bé pot ser positiu en àmbits puntuals, en cap cas permet garantir aquella reflexió, aquell concepte sistèmic de la ciutat, i en cap cas és un mecanisme que ens serveixi per reequilibrar situacions de desequilibri a la ciutat, i per tant aquells àmbits on l'interès privat té més, no, vocació, on la capacitat d'aquells veïns de fer donacions econòmiques sobre un àmbit permet que barris tinguin parcs, no, i espais públics allò excel·lents, i que altres àmbits en els que l'interès privat no té cap vocació i en què la capacitat econòmica dels seus habitants no té cap recursos, siguin espais empobrits i per tant produint un efecte que accentua encara més els desequilibris existents. Dit això, i sobre els instruments, i tornem al marc legal, i amb això acabarem, una certa sensació que hem aplicat,
No? Si deien que hem aplicat un mateix model a qualsevol situació, també la sensació que hem aplicat un mateix instrument a qualsevol àmbit, i és l'instrument del sector, no? La concepció del sector, que en el moment que apareix la llei de suelo, no? I proposa la gestió integrada i, per tant, el repartiment equilibrat de beneficis i càrregues en un moment en el que el desenvolupament es fonamenta amb l'extensió, pot tenir un cert sentit, però creiem que no és suficient, no? I que segurament quan parlem de regenerar i transformar la ciutat cal repensar com han de ser aquests mecanismes aquests instruments, bàsicament en dos factors. Un és amb el tamany, amb la dimensió de les accions urbanístiques. No pot ser que tinguem afectats, no, grans superfícies de sòls a la ciutat per garantir la seva actuació integrada. Can Batlló porta afectat a Barcelona, al barri de Sants, la Bordeta porta afectats, no, des del PGM 40 anys a l'espera de que sigui viable, no, que el promotor pugui fer front, i mentrestant uns barris que van assolint tot un nivell de dèficits amb un àmbit tan i tan gran aturat, no, sota aquest concepte o aquesta figura de sector, i per tant la necessitat d'implementar mesures transitòries, si és necessari, no, de gestionar transitòriament la ciutat, de manera que puguem fer front a unes necessitats segurament més urgents, no, i amb una planificació més estratègica a llarg plaç. I acabo, perdoneu, ara sí, no, un punt que em sembla que és important, la necessitat, i recuperem, no, la sostenibilitat no serà possible si no la practiquem entre tots, no, com hem d'abordar el concepte de participació o processos col·laboratius. Aquí m'agrada recordar una frase que se li atribueix a l'arquitecte madrileny Alejandro de la Sota. Alejandro de la Sota deia que hi ha dos tipus d'arquitectura, no, l'arquitectura intel·lectual, l'arquitectura popular, no, i que lo demás es negocio. Segurament ens hem dedicat a fer molt negoci i poca arquitectura i poc urbanisme, però sí que em sembla interessant aquesta dualitat, no, que segurament hem de tenir presents, que no podem oblidar, no, dos vies, i que des del punt de vista urbanístic, no, és possible que sigui necessari que hi hagi actuacions que es prenguin d'una manera, no diré que més tecnificada, no, o una presa de decisió més il·lustrada, però segurament que hi ha actuacions que requereixen una via en la que la participació pugui tenir, no, un paper determinat, concret, no, de la fase de diagnosi, i aquesta, bueno, podríem dir que és la via, diguéssim, de l'urbanisme intel·lectual, però que hi ha una altra, que és la popular, i quan dic popular no es diu amb caràcter de menyspreu, ni molt menys, al revés, no, aquella vinculada a les necessitats reals, a l'acció quotidiana, en el que la participació o el reconeixement dels diferents protagonistes ha de tenir un paper molt important, i que ens confondríem, no, si intentem reformar l'Avinguda Diagonal amb un procés participatiu, segurament, pensant que allò que decideix la gent és el que s'haurà d'implementar, i que al revés, no, haurem d'abordar de manera allò il·lustrada o amb decisió únicament tècnica propostes que tenen a veure amb un petit detall. En aquest sentit, sí que sembla que hauríem de ser capaços de definir i identificar, no, quins són aquests processos que requereixen una via o requereixen una altra. Gràcies.